Bona vespre. Importa que no sentes? Sí, sí, clar. Que no. Que clar que no. Que bueno, que no le importa que la siente, home. Perdone, ¿té vostè hora? Són les 5 i 5. Ah, sí. Jo també porto les 5 i 5. Pues mira que bé. El seu rellotge va bé, veritat? Clar, comenceu. Ah, clar. No el portarà vostè adelantat, no? El porta vostè? Jo? Pues li recorde que els dos porten la mateixa hora. Però, a lo millor sí que el porto jo un poquet adelantat. Pues si tu el portes adelantat, jo també el porto adelantat. Però no li pareix molta casualitat que vostè el porte 5 minuts adelantat i jo també? Ah, clar. Té vostè raó. Perquè si jo el portara 5 minuts adelantat i vostè 10, seria menys normal. Però els dos 5 minuts, pues ja és un poc més estrany. Creu? Té vostè hora? Són les 5 i 8 minuts. Ah, clar. És que ja han passat 3 minuts. Sí. Està vostè un poc nerviós, no? Jo? No. Lo que pasa es que estic un poc nerviós. Però això és el que l'acabo de dir. Ah, sí, clar. ¿Le pasa algo? No, que estic un poc nerviós. Este és el Jardí de la Pau, veritat? Sí, així és. Segur? Home, ves caient pront. Ah, però potser s'ha equivocat vostè de Jardí Wii. Pudiera ser, pero entonces ma casa no está caient pront. Ah, entonces no hi ha dubte. Però no insistisca. Però pot ser que esa no siga sa casa, podria ser una altra igual. Pudiera ser, pero entonces la dona que hi ha al balcó és igual que la meua i el cos que hi ha al balcó és igual que el meu. Ah, pues ara sí que no hi ha dubte. Perdone que insistisca, però els gossos des de lluny són tots igual i les dones per darrere molt paregudes. Podria ser que no foren ni la seva dona ni el seu gos. Sí, home, sí. I jo no sóc jo. Jo sóc el veí del costat. No, bé, vostè sí que és vostè. Com no va ser vostè? Però la seva gossa i la seva dona podria ser que no foren. Anava bé. Pot ser que no siga la meva dona. Pot ser que no siga el meu gos. Pero esos dos calzoncillos y esos dos calcetines que ya han pinchado la parda son meus. Y la camisa cuadros blava es meua. Y esos dos bragas y esos tredos negres es meu. Bueno, meu. De la meva dona. I esta és ma casa. I jo soc Joan Marsal. Jo ho jure per lo que m'he vingut que este és el Jardí de la Pau. Però deixa'm ja tranquil, home. Vale. Que poca paciència que té vostè. A veure, concretant, que este és el Jardí de la Pau en tota seguretat. Sí. Ah. És que, perdone, però és que estic un poc nerviosa. Ja l'havia notat. Però sap vostè per què? Com ho tinc que saber jo? És que he quedat en la meva nòvia. Ah, pues menuda pierde que se va a tomar novia. Canta por liter. Si és que no la conec, Ara t'entenc els meus nervis. he quedat així en el Jardí de la Pau en ella. Estàs molt nerviós, eh? Home. Vull dir, en persona, ens hem conegut per internet. I avui és la primera volta que anem a veure'ns, perquè hem quedat per anar a veure la presentació de la falla Sant Jordi, perquè la meva nòvia a la cocina és la fallera major i li diuen Eva. A ella no, a la cocina. Ara m'expliqueu els teus nervis, ara. És que li he exagerat un poc, sap? I també he dit alguna mentireta que altra. Vamos, que l'has dit que eres un model quasi vostè.
més o menys. A veure si ja ha fet el mateix amb vostè. Que no, que no. Ella és tot un monument. M'ha enviat una foto. Mira. Sí, sí, és un autèntic monument. Bueno, que tinga vostè molt bona sort, perquè ja són les 5:20 i no apareix. Com no va vindre? És que pot ser que vaig equivocar jo de marque. Mira, vés-te'n a prendre a pensar. Bueno, está. ¿Me puse interesante contar? Així no tenéis un poco de conversació, que si totes les cases soles, l'estimes avorrida. No m'importa, lo que passa és que estic esperant a una persona. Ah, muy bien. ¿Qué estás esperando al novio? Bueno, sí. No preocupes, yo solo le vaig a estar un ratet. ¿Qué podemos decir de novios? Sí, bueno, no. ¿Cómo queréis? ¿Que sí o que no? És que encara no el conec, saps? Chica, ¿eres novia de conèixer? És que els he conegut a través d'internet i avui és la primera vegada que hem quedat per a veure'ns. Hòstia, això és molt interessant. Una que no s'artista. Hòstia, això és molt interessant. I què li has dit, reina? Què li has dit? Pues és guapíssim. És alt, rubio i té ulls blaus, saps? Pues anem a fer una parella ideal. Quan te'n veig correré. Com? No, res. I... Bueno, aquí pues... ja deu quedar, això. Pues a les 5:30, sap? I ja estic un poc nerviosa perquè ja es retrasa. ¿Vostted creu que le agradaré? Claro que sí, no. En lo guapa que tú eres. Es que li he dit alguna mentireta, sap? Sí, què li has dit? Què li has dit? Li he dit que em diuen Leonor i en realitat em diuen Leandra. Sí, això lo de menos. Lo pitjor serà quan te'l veja. Com? No, dic, que lo pitjor seria que em digueren Bea, que no es pareixen res. Però Leonor i Leandra són molt pareguts. És que també li vaig enviar una foto de la meva cosina que és un monument, com si fora jo, saps? A lo millor es decepciona un poc al veure. Que va, no, lo guapa que tú eres. Teléfono. Sí, ya. ¿Sí? Diga. Ah, eres tú. ¿Qué vols? Pues ara no puc anar. No. Pues t'esperes a la porta. No, jo ara tinc feina. El meu home, que s'ha deixat els peus en casa i vol que vaig a obrir-li. Pues que fota, jo no vaig, hasta que no li salto el novio. Per a què? No, pues per a conèixer-lo. Són otra vegada. Sí, diga. Què vols una altra vegada? Que t'estàs què? Pues t'aguantes. Pues ves a hablar del teu amic. Que el dona asco. Míralo, te miras, no sé. Bueno, vale, aguanta un poc, ara vaig. Serà flor. En lo atreviguda que estic jo ara. Bueno, si ve el teu novio, dile que s'espere, que ara torna enseguida. Vale. Serà flor, home, però una volta que estic entretinguda, t'he que dir a fotre. Les 5:05. Com jo, ¿Vostè també espera algú? des de les 5. Com jo.
Ja estic nervioset perdut, sap? Com jo. Aquí espera vostè, si es pot saber, vamos. Al meu novio. Jo ja estic nervioset perdut. ¿Vostè també espera al meu novio? No, vull dir que jo espera al meu nòvio, vull dir, a la meva nòvia. Pues sí que tarden, Sí. Me pareix a mi que són un poc informals el seu nòvio i el meu nòvio. Vull dir, la meva nòvia i el seu nòvia. Ai, el seu nòvio i el meu nòvio. Ai, la seu nòvio i la meva nòvia. I que porta molt de temps de novios? 3 mesos. Com jo. Vaja, que casualitat. Ens van conèixer a través d'internet, saps? Com jo. Que coincidència! I he quedat així, en el Jardí de la Pau. Com jo. No seràs tu, Leonor. En realitat soc Leandra. La mare que t'ha parit. I tu no seràs Picio. Sí, soc Picio. La mare que va de casa presenta. Però tu no eres la de la foto. És que com no tenia ninguna foto de la meva mà, el vaig enviar una de la meva cosina. Com siguem cosines vaig pensar que mos pareixien. Sí, com un ou una castanya, no te pot. I tu? No dius que me dius 1,90? Jo ho he dit quasi, no me falten 25 centímetres. I lo del moño rubio? Jo era rubio, lo que pasa es que se me nace el tinte. I els ulls blaus? Jo soc daltònic, jo prefereix blaus. Pues no, fill. Són de color cagaruta. I tu, i si me dices que me vas dir 90, 60, 90... Ho entendries mal. Jo vaig dir 60, 90, 120. I què passa? Que has encollit perquè m'has dit que me dius 1,70. Pues no. Jo vaig dir uns 70 centímetres, no uns 70. Vaig a una quantitat de troles que m'han soltat. No, troles les que m'has dit tu a mi, perquè no voldràs fer-me creure... No voldràs fer-me creure que tens 25 anys. Pues no, perquè tinc 40. I no dius per què dius que havies de complir 25. Pues perquè els he complit fa 15 anys, però els he complit. I tu, on estan aquests 21 teus? Quan els has complit, Fa 2 mesos. Fa 2 mesos. Pues sí, bonico, fa 2 mesos i 14 anys. Vaig a Chasco, que me endut. Chasco el que m'endut jo. Per lo menos serà de veres que treballes en un banc, no? Per supost. Pues no m'ho acabe de creure, saps? A veure, en quin banc treballes? Pues ahí només entre el Jardí de la Pau, el tercer banc a la dreta. Ahí on que enfila el nuevo planeta de los pirates. Discos a euro. Si ja m'estranyava a mi. I tu què passa? Que eres actriu? Perquè quan no faig de xiqueta de l'exorcista... Jo m'he dit que fos actriu, Com que no? Me vas dir que treballes en el món del cine. Perquè treballo en el cine d'acomodadora. Lo mínim que podries fer era presentar-me la teva cosina, la de la foto. A la meva cosina per a què? Pues perquè és la que m'interessa pa novia. Però tu t'has vist com el presenta la meva cosina en los que sí que és escapa a correr que trau. Mira tu què has parlat. Futura Miss España 2015, no te pot. Mira, Ñas, eres més lleig que Picio. Jo sempre pensava, qui serà Picio? Mira, però me la tinc que trobar jo. Mira, me'n vaig perquè no vull sentir més a una caca aquàtica en contenir. Ara si ves que me s'apegarà l'ullet. Mira, li diu la mort al degollat. Què tal, Betis Seforat? Un despart! Un despart!
El gachoco ese tampoco era tan lleig. Bueno, sí, era un cargo borriquero. Y la cosa que no veis que es como le agrada a Dios, en este porte que di. Total, 5 centímetros menos y igual que Angelina Jolie. En fin, un altre novio que se nos escapa. Encara no ha arribat o ja s'ha escapat el teu novio? Teu novio, que si ha vingut 2 dies serenal. El meu novio, menut farsant. Què passa, que no volia cors? Pues que ni alt, ni rubio, ni ulls bleus, ni res ja. Que era un fallo. Los gordos. Què era? Ja de cara? I de cul. No, algo tindria aprofitat, Al fin i al cap de lo guapo no se menja. Que estava ben col·locat? No, això crec que no ho pilla, No tenia pinta d'anar drogat. No. Si tenia bon treball... Ah, ven discos pirates. No, pues tindries tota la música gratis. Sí, però això és per lo que més m'avançat. En lo que m'agradava a mi el Fari, m'havia fet en tota la seva col·lecció. No. Tu ja vas tindre una edat. I la teua edat, els homes estan rifats. Que tots sabem que toquen a 7 i mitges pendons. Ja, però és que tampoc li agrada a Dios al desgraciat. Pues això serà perquè no t'ho has proposat. Perquè si és tan lleig, com tu dius, a res que haver de fer te passa d'ell. Però ja no te remei, saps? En senti, que us aspiro a posicionar a tot cabrejat. Bueno, pues nada, a mi l'únic que me sap mal és haver-me perdut en encontre per culpa si vuelo del meu home. Bueno, reina, si el tornes a fer una altra volta, no via per internet m'avises. Per a voler que me encontres, claro. Vale, fins un altre dia. Hasta l'altra. Esto, Leandra. Lidio, Sí, però a mi... sí. És que venia a demanar-te perdó, perquè antes m'he passat 3 pobles. No, Picio, no. La que s'ha passat, no 3, sinó 6 pobles he sigut jo. Que no, Leandra, que no. Que el que s'ha passat 6 pobles per lo menos he sigut jo. Que no, que sóc jo la que m'ha passat 15 pobles. Aneu al gran, que se n'inicieu d'Espanya. Al gran. ¿Pero qué es esta señora? Así, olvido la fuente. Una amiga de Leandra, para lo que usted oído. Que olvide la fuente. Pues olvide usted de Morato y vete siempre a ella a pegar una volteta, hombre. Vine, Picio, vine, siéntate así. Lo que te diga, Leandra, que venía a demanarte perdón, perquè tu no eres lletja ni molt menys, que el que sóc lleig, sóc jo, però lleig en agonia. Que no, Picio, no, que sóc jo la lletja, però lletja. Que no, que així el lleig sóc jo, però lleig en avarícia. Que no, que sóc jo la lletja, però molt lletja. Ja que fotres quina conversació de les mujeres tenéis estos dos. I la veritat és que els dos teniu raó, perquè mira que són lletjos, en avarícia. A més, què haurà fet jo en un tio de 1,90, si no és per que canvien les bombilles de les làmpares? Però que tu no eres baixeta ni molt menys, que tu me diràs 1,20 m, per lo menos. I el Muñoz Rubio pareixeria és alemany, i a mi m'agraden espanyols. Espanyols com jo, olé! Espanyols i maús, no niñatos de 25 anys. Això, perquè jo per què voldria eixir en una de 21? De 30 cap amunt, i són 35, millor que 34. 34 com jo. La millor edat del món. I res de medides 90, 60, 90. Les millors medides són 60, 90, 120. Com jo. I no de ulls blaus que pareixen mariquites. A mi m'agraden els homes en els ulls de color cagarruta. Cagarruta com jo. Saps una cosa, Leandra? Ui, crec que m'estic emocionant. Com jo! Vale, vaig a ser a cagar el ring. Per la seva culpa m'he quedat sense res. Esto, Vicio, podem anar a la presentació de la meva cosina Eva com havíem quedat? Això sí, anem. Me parece, Leandra, que esto es el principio de una larga relación entre tu y yo. Com jo. Esto, Vicio, no tindràs per ahí ningú vist del Fari? Com que no, tinc quise de ¡ay, a Torito! ¡Ay, Torito guapo! Sí,
Sí, el teatre. Aquí una presentació, la de la Falla Sant Jordi. A veure, com es titula? Nòvios per internet. Neix el camí en els meus passos, quan un pas més sempre és un pas menys. I en el camí no hi ha parades, quan un pas sempre alimenta el següent, per tornar a començar. Sóc al volant d'aquesta història, si la memòria em permet arribar. Per on jo vaig no hi ha peatges, si l'equipatge és un món per somniar, per tornar a començar. Són tan grans els nostres passos que arribarem i anirem més enllà. Prenem només l'indispensable, és molt probable que no ens calga més.
Junta local, falleres majors de Xàtiva, Alba i Gisela. Dames d'honor, amics de la nostra comissió, senyores i senyors, bona vesprada a tots i benvinguts a l'acte d'exaltació de les nostres falleres majors. Avui és un gran dia, per a les graciosos moments seran les nostres falleres majors. Un acte molt especial per a elles, un record que no oblidaran mai. Com cada any, la nostra comissió s'ha esforçat per a que tot isca bé. Són moltes hores les que dediquem a la preparació d'aquest dia, molts sacrificis, però quan tot acaba tenim la satisfacció d'haver posat tota la nostra il·lusió per a que aquestes dues falleres tinguen este record. Les nostres falleres majors van arribar a la nostra comissió fa poc, però no res s'han fet tan imprescindibles que pareix que porten tota la vida. La seva alegria i les ganes de participar en cada acte han fet que siguin unes més d'esta xicoteta gran família. Ara sí, ha arribat el moment que tota fallera desitja, el moment més esperat de la nit. Acompanyada pel representant de la Junta Gestora, Vicent Molins i Fabra, rebem la fallera major de la Falla Sant Jordi de 2015. Senyoreta Eva Samit i Quiles. Acompanyada pel president infantil, Rafa Martí i Blesa, rebem la fallera major infantil de la Falla Sant Jordi de 2015. Xiqueta Laura Íñiguez i Molina. Eva, Laura, en nom de la comissió, aneu a rebre la banda i l'anell que us acreditarà com a les nostres falleres majors. I Rafa rebrà la insignia com a president infantil. Seguidament, Vicent i Rafa seran els encarregats de proclamar-los com a tals.
Com a representant de la Junta Gestora de la Comissió de la Falla Sant Jordi, tinc l'honor de proclamar Fallera Major 2015 a la senyoreta Eva Samir Iquiles. Com a president infantil de la Falla Sant Jordi, proclame a la xiqueta Laura Íñiguez Molina com a fallera major infantil de l'any 2015. Com a primer esdeveniment, Eva i Laura obsequiaran a la nostra comissió col·locant un corbatí al nostre estendat. Corbatí que les acompanyarà a tots els actes on elles hagin de representar-nos. A continuació, els membres de la nostra comissió volen rendir-vos pleitesia. Serà la nostra fallera major, Eva, la que començarà la imposició de bandes en la seva còrdona. Senyora Inés Soler i Murillo, acompanyada per el faller José Luis Lloret i Borràs.
Señorita Andrea del Ejido y Terol, acompañada por el faller Pedro del Ejido y Mínguez.
Chiqueta Marisa Martí Iblesa. Chiqueta Aitana Perejero Pérez, acompañada por el chiquet Jesús Signes Monfort. Chiqueta Elizabeth Catalá Salión, acompañada por el chiquet José Luis Morell Juan. Chiqueta Julia Perejero Pérez, acompañada por el chiquet Alberto Morell Juan. Chiqueta Paula Íñiguez Molina.
xiqueta Leire Juan Villa, acompanyada per el xiquet Guillem Tormo Soler.
enguany recau en una persona que ha dedicat moltes hores a treballar per a la falla. Enguany s'atorga esta recompensa a la fallera Inés Soler i Murillo. Les acompanyarán para formar part del quadre plàstic.
coneguda per les món de les falles. L'any passat va ser fallera major i va ser un gran suport per a la nostra fallera major i a dia d'avui una gran amiga. Amb tots vostès, Laura Martí i Sanz, que dirigirà unes paraules a Eva i Laura. Falleres majors de Xàtiva, cor d'honor. Falleres majors i presidents de les distintes comissions. Falleres i fallers. Falleres majors de Sant Jordi, Laura i Eva. Amics tots, bona vesprada. Avui tinc la missió més difícil d'una presentació, ser la mantenidora d'aquestes dues princeses. Dic difícil, ja que la visió que hi ha dels mantenedors és un tant avorrida, però vaig intentar que conegueu millor a Laura i a Eva, ja que són dues persones molt semblants i a la mateixa vegada molt diferents. Començaré per tu, Laura, que encara que no et conega molt, sé de bona mà que eres una xiqueta molt carinyosa, mimosa, amiga de les teues amigues, molt bona estudiant, un tant burlona, però que sap guardar molt bé els secrets. Segons m'han dit, el teu artista favorit és Miguel Bosé, però també t'agrada la música actual. Ballar i jugar als escacs són els teus hobbies favorits. Laura, de xicoteta, feia ballet, però els escacs li van cridar més l'atenció. Els conills són el seu animal preferit. De fet, ha tingut dos, que es deien Lacitos i Orejotas. Fallera des que tenia un anyet. De diferents comissions, com Aguma Saifa, Sant Jaume i finalment Sant Jordi. Un par de les m'ha dit que tenies molta il·lusió de ser fallera major infantil. I mira, així estàs. Avui comença el teu somni, de ser l'encarregada de representar a la Falla Sant Jordi i a tots els xiquets que la composen aquest 2015. I estic segura que ho faràs d'allò més bé. Per descomptat, estaràs acompanyada d'un xiquet que t'ajudarà i t'acompanyarà durant tot el teu regnat. Parla de tu, Rafa, que amb 12 anyets tens la difícil tasca de representar a la comissió infantil. Ara ja saps que això no és una entrevista per al periòdic, com et vaig dir. I encara que la teua iaia diga que sempre estàs jugant amb el mòbil, sé que enguany no tindràs molt de temps per a fer-ho, perquè estaràs ocupant gaudint de cada acte. Però si em vaig decidir per a ser mantenedora, va ser per tu, amiga. Sí, aquest és l'adjectiu que millor et defineix. Amiga dels teus amics, una persona fidel, que mai defrauda, una persona en la que pots confiar, per a les coses bones i per a les roïns. Així eres tu, Eva. Extrovertida, un tant maruja i una jove que li tornen boig a les falles. I és que el sentiment faller li ve de família. Participa en tot allò que se li planteja i el que no, també ho fa. La cosa és no estar quieta. Juntes hem compartit moments d'alegria, de rialles, de plors, però sempre juntes. I és que en els moments més importants de la meva vida has estat al meu costat i no hi ha prou paraules d'agraïment per tot el que has fet per mi. Per això, espero que l'estar així davant de tots en un dia tan important per a tu sempre ho dugues al cor. Mai oblidaré aquell dia que em comunicares que anaves a compartir amb mi el meu any de fallera major i el coet d'alegria que donaven en mitjà de la glorieta. Però més alegria em va donar saber que tornaries a ser fallera major i que tindries una altra oportunitat per a gaudir com a la màxima representant d'aquesta comissió. Comissió per la que te desvius. Com podràs comprovar, no sóc José. Ho sé, però espero que et faci la mateixa il·lusió. D'alguna manera et tenia que despistar, ja que entre nosaltres no hi ha secrets. Per cert, tinc un recadet per a tu. Les teues amigues del 14 et desitgen que gaudisques d'aquest any com tu bé saps i que mai pergues aquest somriure que tant et caracteritza. Gràcies, Eva, per fer-me partícip del teu somni. Laura, Eva i Rafa, per experiència, sé que això passa molt de pressa, així que obrim bé els ulls i no perdeu detall del que serà el vostre any. Enhorabona als vostres pares, de segur que faran que també gaudiu vosaltres i us faran partícips
de totes aquelles emocions i sentiments que sorgisquen durant el 2015. Finalment, gràcies a la Falla Sant Jordi per donar-me l'oportunitat de poder ser la vostra mantenedora. Visca Xàtiva i visquen les falles! A continuació, el nostre representant de la Junta Gestora, Vicent, ens dirigirà amb les paraules. Alba Fuster i Fabra, Fallera Major de Xàtiva, dames de Junta Local, representants de Junta Local Fallera que ens acompanyeu, Fallers de Sant Jordi, amics, públic, molt bona vesprada. En nom de la comissió, en primer lloc, vull donar l'enhorabona a dues comissions que enguany celebren importants aconteciments. 50 aniversari de la Falla Espanyoleto i 150 aniversari de la planta de la primera falla a Xàtiva de la Falla del Cim. Feia temps que no estava així en aquest escenari i, bueno, tenia il·lusió i tenia ganes de tornar a estar així i dirigir-me a tots vostès. Estos dies, en això que està tot de moda de les redes i d'internet, han posat un vídeo, gent de la Falla, d'una presentació de nada menys que fa 25 anys. Me trobo igual. En aquesta presentació dia que era el tercer any que estem en actiu, dia que havíem pujat molta pressa. Avui, desgraciadament, probablement per la crisi i per altres circumstàncies han caigut també massa de pressa. Però el motiu principal d'estar així i estar al costat dels meus companys de Junta Gestora és perquè tots me coneixen i entonces, d'alguna manera, la Falla Sant Jordi és el meu. M'ho han proposat i siguem molt poca gent i han vist el treball i l'esforç en una comissió que ja ens considerem menuda, que estem com fa 25 anys. Estem en ganes, som ja més que fallers, siguem amics i família i per això estic així. Estic en ganes i anem a veure si no molt tard tornem a pujar i a deixar a Sant Jordi com fa uns quants anys, fa ja prou anys, vam estar en la cúspide de les falles de Xàtiva. 3 anys seguits guanyant la millor falla de Xàtiva. Rafa, Paula, Eva, disfruteu l'any, és el vostre any. La comissió està molt orgullós de tindre-vos com a màxims representants de la comissió. Entonces, disfruteu. Us ho dic per experiència, sobretot Rafa i Laura, visqueu les falles i ja més majors les viureu d'una altra manera, però ara aneu a representar-vos molt dignament, estic convençut, i a tu, Eva, aquesta experiència que ja tens, sé que també vas a fer el millor que l'any passat, que va ser ja perfecte.
no puc abandonar aquest escenari i m'ha de permetir que tinga un record per un faller que devia d'estar ahir assegurat en companyia de Moratos. Un faller que només era faller de casal. Era un faller que vaig conèixer i que es va convertir en el millor meu amic. Ell me donava consells i avui me n'ha donat dos. De fet, tots els dies me'n dona. I avui m'haver dit què collons, en les vegades que has sigut i has estat de president, no te claves en els dios i aguanta i deixa la gent jove. Però jo li he contestar que, igual que has començat parlant a l'escomençament, que estic en ganes, tinc molta gent darrere, gent jove que m'ho està espentant i m'ho està fent il·lusionar i li he contestat això. I l'altra cosa que m'he dit és que no ho va haver fet. Vicent, per favor, no ho facis ja. No vull fer-ho ja. I en això t'agarro la paraula. Vicent, estàs amb nosaltres. Ara les nostres falleres crec que volen dir-nos alguna cosa. Falleres majors de Xàtiva, cor d'honor, president i membres de la Junta Local Fallera. Falleres, fallers, amics de Montfaller, molt bona vesprada. És per a mi un orgull estar així com a fallera major de la Falla Sant Jordi. La veritat és que mai haver imaginat estar així, en lo alt d'aquest escenari dues vegades, ja que per a mi ostentar aquest càrrec és una gran il·lusió des de ben menuda. L'any 2014 va ser un magnífic any, però estic segura que aquest any, el 2015, serà un any especial. Molt especial per part perquè he aconseguit que ma mare i la meva germana tornin a ser falleres una altra vegada. Papà, ves fent l'any encara cap a tu. Gràcies per estar amb mi en tots moments, en tots els actes, en tots els sopars i en tot. Gràcies, t'estimo. I com a tota fallera, no seria el mateix sense els seus complements. Aquest any són Laura i Rafa. Junts, els tres, anem a fer que aquest any siga esplèndid i que aquesta experiència siga especial. Com en tots els jocs, sempre hi ha uns representats. Aquest any, són Jesús, José Luis, Vicent i Pedro. Gràcies per haver confiat en mi per ostentar aquest càrrec. I aquesta comissió tan especial. Dir-vos les gràcies per estar sempre en mi i en tots els jocs. Sempre vos diré que sou dispostos, atents i entregats. I gràcies per fer que aquesta vesprada siga tan especial per nosaltres. No voldria despedir-me sense anomenar la meva família elegida. Elles són els meus amics i amics. Elles són cada una d'un color, d'una comissió, però crec que per això ens fa úniques i especials. Xiques, gràcies per tot. Del CIT Limitat i la Falla Espanyoleto per el seu aniversari i la benvinguda a la Falla Corts Valencianes. Moltes gràcies a tots per l'assistència. Visca Xàtiva, visca les falles i visca la Falla Sant Jordi. Junta Local Fallera, falleres majors, familiars, amics tots, molt bona nit. Avui el meu somni s'ha fet realitat. Des del dia que em van dir que anava a ser fallera major infantil, he descobert que l'espírit faller sempre està present a la meva família. La meva iaia Amparo va ser fallera a Burjassot i el meu iaio Quique, junt amb la meva tia Lorena
meva mare van ser fallers de la comissió de fill. He viscut les falles en companyia del meu tio i la meva tia des que era molt xicoteta. Fa 2 anys vaig arribar a aquesta comissió i volia donar les gràcies pel seu acolliment. Sou com una segona família per a mi. Esther, tu seràs per a mi un exemple i espero fer igual de bé que tu. Rafa, gràcies per ser el meu president. I Eva, tu sempre seràs una persona inolvidable per a mi. Familiars i amics, gràcies per acompanyar-me en un dia tan especial. Aquesta falla té la millor comissió del meu faller i per això vull dir ben alt. Visca Xàtiva, visquen les falles i visca el faller Sant Jordi.
Bueno, si tinguem que recompensar un poc l'esforç, tindria que ser tota la comissió, no? Però bueno, han hagut una sèrie de persones que han sigut protagonistes i han col·laborat en aquesta primera part. Per favor, Martina i Aitana. Les nostres presentadores, Marta i Paula, ho heu fet molt bé, també. I com no, aquests 4 artistes que han tingut en el propòsit, també, un fort aplaudiment i que ells que s'ho han merescut, s'ho han posat molt bé. Hem de procurar, si pot ser un quart, que no sigui mig. Van a disfrutar també d'aquesta segona part que hem preparat gent que també, un dia abans, està fent molt de la falla i estem molt orgullosos d'ells. Això, un quart, 20 minuts màxim i estem enseguida amb tots vostès. Gràcies.